Bona tarda a totes i a tots. Avui ens agradaria substituir la salutació inicial que fem sempre en record dels represaliats des de fa 4 anys per un sentit record a la nostra companya Marina Gasol. A partir d'aquí, evidentment hem d'entrar amb la informació, amb tota la informació de l'informe del regidor, i nosaltres valorem en un primer moment que no tan sols estem fent una valoració d'un final de mandat, sinó que d'alguna manera estem fent una valoració de final de període. Aquí acaben 8 anys de tot un paquet, de primer un govern de Barcelona en comú amb PSC i després d'un govern de Barcelona en comú amb PSC. I per tant pensem que tot té una continuïtat. Un període, el de l'alcaldessa Colau, marcat per les altíssimes expectatives de la gent i per les profundes decepcions també que ha generat. Un mandat, tant el passat com l'actual, evidentment caracteritzats per la feina que s'ha fet, només faltaria, són 4 anys, és l'Ajuntament de Barcelona, només faltaria que no es fes feina, però també molt marcat per una llarga llista d'incompliments. D'incompliments, de casos de mala gestió, d'una divisió constant del govern, 3 factors que s'han anat entrellaçant, intercanviant i recombinant, sempre amb el resultat dels incompliments que són els que finalment acaben perjudicant els veïns i les veïnes i la seva qualitat de vida. S'ha adduït els temes de pandèmia, però molt més enllà de la pandèmia, i alguns, per exemple, dels incompliments que ara comentarem, no poden ser tots perquè evidentment no tindríem el temps del que disposem, no? Però la majoria dels temes que citarem aquí no tenen res a veure amb la pandèmia, és a dir, no s'han retardat per la pandèmia ni essencialment per la pandèmia. D'aquests incompliments n'hem anat donant compte al llarg de tots els plenaris del mandat, sempre ho hem volgut fer, i avui el resumim una miqueta per barris. A Vilapicina, amb la indefinició de Can Xiringoi i la necessària escola Bressol, que encara no arriba, a Porta, amb el Camp de l'Adam, que ja està, i l'abandó de la lluita pel solar del carrer Maladeta, que atribuïm no només a aquest mandat, sinó al mandat passat a l'abandonament per part de la regidora Janet Sanz, a Can Peguera, amb un pla de futur incert, a Guinagüeta, amb la paralització del projecte de Can Carreres, a Canyelles, amb la promesa eterna del nou SEM, ara reactivat per l'acord de 2021 amb Esquerra Republicana, a Roquetes, amb el seu nou casal de joves, ara paralitzat pel nyap de canvi urbanístic que pretenia el govern del districte, a Prospe, amb un equipament a l'ideal plàstica flor que no arriba mai, a Ciutat Meridiana, amb l'edifici per les entitats encara sense definir, a Trinitat Nova, amb l'espera d'un pavelló esportiu que porten llargament reclamat, a Vallbona, amb 8 anys d'espera del pla director i ara amb un agro Vallbona que una mica com a taula salvadora, i a Torrebaró amb la indefinició urbanística constant mentre se segueix intervenint al barri com si no passés res. Aquesta mala gestió i el cúmul d'incompliments també ha arribat al funcionament institucional i a la participació. La participació en general de veïnes i veïns als òrgans i a les convocatòries realitzats pel districte han estat sota mínims. Hi ha hagut processos participatius cancel·lats, hi ha hagut processos participatius que han tirat endavant, s'han realitzat i després les conclusions s'han oblidat, o fins i tot alguns dels projectes dels pressupostos participatius que posteriorment els veïns han hagut de reclamar, de dir, escolta, havíem proposat això, però és que això no és el que havíem proposat, i han hagut de reclamar-ho constantment. Incompliment de compromisos públics contrets en aquest plenari, o en els consells de barri, com ara les comissions de prevenció de seguretat mai convocades, les que s'havien anunciat noves, els consells d'equipament amb participació dels grups de l'oposició, que no se n'ha convocat cap ni un. Tot plegat per arribar a un final de mandat amb urgències, un clàssic, febre inauguradora, acceleració urbanística per donar mostres de que es mouen temes que fa anys que no es movien, utilització de nou barris com a escenari de xous mediàtics de l'alcaldessa, utilització d'equipaments públics del districte per la campanya del candidat Collboni quan ja havia anunciat la seva dimissió, campanyes de propaganda, etc., que culminen amb aquesta edició. Amb una edició amb tot luxe, quatricomia, que es deia abans, nou barris al centre de la ciutat. És l'únic pamflet d'aquest tipus de tot Barcelona, l'únic districte que s'ha gastat uns diners, no sabem quants, preguntem, en l'elaboració i en la publicació d'un pamflet de propaganda. Aquest pamflet, hem de dir, dius, nou barris al centre de la ciutat. Una de les coses que hem denunciat, i va bé que ho diguin perquè ho hem dit altres vegades, és no haver sabut posar
Nou Barris en el mapa. L'obsessió pels festivals mediàtics, els Pan MC Circenses, de manual no han posat Nou Barris al mapa. No hi ha hagut cap actuació de pacificació de gran abast al districte. No s'ha intervingut en profunditat en la rehabilitació d'habitatges com s'havia promès. No s'han portat inversions generals de ciutat com d'enllumenat, de baixos comercials, etc. Un simple eslògan buit que, com solen ser les campanyes publicitàries. En quant al contingut, parlarem d'uns quants continguts. Per exemple, el social, amb el Pla de Barris. El Pla de Barris també ha sigut una marca i, sobretot en aquest darrer mandat, un calaix de sastre sense uns efectes estructurals potents i amb una pèrdua de decisió per part del districte. Doncs tota la decisió estava amb un ens extern, una empresa externa, que Foment de Ciutat. Amb el comerç, tothom va convenir que les característiques del comerç de Nou Barris eren les que havien fet aguantar el comerç al districte. Ara sembla que no, que han sigut les decisions. Més del mateix sempre, ajuts pels que ja anaven bé, línies de subvenció que quedaven desertes i cap cas el comerç vulnerable i els mercats que agonitzen. En quant a habitatge, ha desaparegut del discurs del districte, només fins a aquests últims mesos en què es vol treure brillo, diguéssim, a algunes de les promocions que s'han realitzat. També es fa servir les xifres dels pisos traspassats de Regesa com si fos una cosa estranya, quan Regesa era una empresa de titularitat comarcal, després de titularitat metropolitana, gestionada pels mateixos que gestionen el govern de l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, en algun moment hi ha hagut algun comentari pejoratiu contra Regesa quan dius, bueno, si de cas, digue-t'ho a tu mateix perquè eres qui gestionava Regesa. En esports i cultura s'ha iniciat el procés de liquidació de la gestió cívica en equipaments esportius i això ho veurem a la llarga. I no podem deixar de parlar del malestar i del maltracte de moltes entitats per tot tipus de dificultats que troben en les subvencions. Fins i tot havent-ne de tornar, entitats que desisteixen ja de demanar subvencions, entitats que veuen gravada la cessió d'un local municipal amb un cànon anual i que després els diuen, bé, si no arribes, doncs demana subvenció per pagar el cànon, que això ja és absolutament demencial, no? Podríem continuar. No és d'estranyar que hagin hagut de fer el pamflet. No sé si els delata la mala consciència de 8 anys de promeses i 4 anys d'incompliments, mala gestió i projectes ranquejants.